És que la fiscalitat ambiental, permeti'm, el que permet és situar elements progressius amb la fiscalitat indirecta. O dit d'una altra manera, qui contamina més paga més i qui contamina menys paga menys. Aquesta és la clau. Aquesta és la clau. No és una fiscalitat que puja els impostos necessàriament, és una fiscalitat que canvia hàbits i que, per tant, no només et permet tenir ingressos, sinó que et permet que l'economia funcioni millor perquè no acabem primant el que contamina més. I el problema de fons és que en Rodríguez Zapatero sempre utilitza Catalunya com a argument, però després acaba no complint. És veritat que el senyor Rajoy és molt pitjor. El senyor Rajoy el que vol és simplement que en aquest país ens barallem. Ens barallem per la llengua, ens barallem amb els immigrants. El que vol és el conflicte. El senyor Rajoy és versió Gore, si m'ho permet, i el senyor Zapatero és una versió simpàtica, però és el simpàtic que mai compleix, no? Crec que alguns vam aprendre que el camí no era la confrontació dels territoris quan el PP el que feia era utilitzar l'Estatut contra Catalunya, com a arma electoral contra Catalunya, amb spots a Andalusia. I, per tant, per la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, la confrontació no serà... Perdoni, l'estratègia no serà la confrontació. Crec que no és aquest el camí. El PP, quan confrontava territoris, i que ho denunciàvem, doncs des de Catalunya el que no podem fer és el mateix.